de dones que composen el grup de dansa del ventre, que ballen de 5:30 a 7 els dijousos, ¿vale? I vale, van ballant i ballant entre mocador i mocador, ahí estan, i ho fan molt bé. Vale, pues anem a donar-los una benvinguda amb un fort aplaudiment i que pugin, vale? Vinga.